Per què som aquí? Per què estem avui a l'inici d'una campanya electoral? I estem per caprici del president Mas? I estem, com diu el PP, per una revelació, o telepredicador, no sé quantes coses li diuen al president Mas? No. Prou de tonteries i prou de mancar el respecte al president del nostre país. Si estem aquí, no és per altra raó que l'Estat ha fallat a Catalunya. Aquesta és la raó per la qual s'han convocat eleccions. L'Estat ha fallat a Catalunya i la gent diu prou. La gent ho ha expressat ja al carrer. I ara nosaltres, en aquestes eleccions, i expresso avui personalment la convicció, també ho fan i ho faran a les urnes el proper dia 25 de novembre. La resta són excuses de mal pagador, i per cert, de mals pagadors ho són i de llarg. I qui tingui por, perquè dona la sensació que hi hagi qui té por del resultat de les urnes, que no intenti posar la por al cor de la gent, que digui simplement que el que té és al·lèrgia a la democràcia, que el que temen és a la democràcia. D'això sí que ells tenen por, que no la traslladin a la gent, que expressin clarament que amb ells el que els hi fa por que el poble de Catalunya decideixi el seu futur. Explicava que l'Estat ha fallat a Catalunya. Aquest Estat no dona resposta a les nostres pretensions. El PP i el PSOE han fallat amb el pacte fiscal i és prou important, però no és suficient. El que l'Estat o alguna de les seves institucions, com per exemple el Tribunal Constitucional, emetés en el seu dia una sentència contra un estatut que ja havia estat rebaixat per les Corts Generals i refrendat pel poble de Catalunya, és un altre signe de que aquest Estat ha fallat al nostre poble, aquest Estat ha fallat a Catalunya. O és que també no és cert que l'Estat ens hagi fallat quan aquest mateix estatut expressem només en el preàmbul el sentiment de que som una nació i l'Estat també, a través del Tribunal Constitucional, ens nega una realitat que és innegable, que el nostre país és una nació? O és que l'Estat no ha fallat quan, en lloc de protegir com seria el deure constitucional, la llengua del nostre país, el català, que és el nervi de la nostra nació, el que ha fet, i especialment el Partit Popular, és agredir-nos constantment a la normalitat lingüística que existeix al nostre país? Això també és fallar-nos l'Estat. Per això no ens serveix aquest Estat que ens falla. Per això avui estem aquí encetant una campanya electoral. Per res més que això. O és que no falla un Estat que no paga, com deia abans, el que ens deu? O és que no falla un Estat que manté un finançament injust, discriminatori respecte a Catalunya? O és que no falla un Estat que està protagonitzant una involució autonòmica, aprofitant la crisi econòmica i aprofitant també les mesures que es prenen a nivell europeu? Jo en sóc testimoni de primera línia. Ho és el president Mas també. Però els meus companys, el Senat i el Congrés, en són testimonis de primera línia. I quan un Estat ens falla, què hem de fer? Creuar-nos de braços? No. Som el que som. Volem i obrirem nous camins, que és el que reclamem i és el que reivindiquem en aquesta campanya electoral. Hem de donar, per tant, veu als ciutadans de Catalunya. Hem de defensar i defensem el dret a decidir. Hem de defensar i defensem la construcció d'estructures d'Estat. Hem de defensar aquestes estructures que ens permeti resoldre els problemes de la nostra gent. Parlant de l'Estat,
No és un estat que ens falla quan expressament demostra, dia darrere dia, que no té voluntat política d'atendre les nostres reivindicacions. L'altre dia ho dèiem amb el president Mas. No us fa enveja aquella fotografia del primer ministre britànic anant a la seu d'Edimburg del govern escocès signant conjuntament la convocatòria d'un referèndum i la pregunta que es formularà als ciutadans d'Escòcia en aquest referèndum? No ens falla la voluntat política d'aquest estat. És veritat que Catalunya no és Escòcia i sobretot és molt més veritat que Espanya no és la Gran Bretanya i que en Rajoy no és en Cameron ni que el Barça el Celtic de Glasgow, que és millor, malgrat que ahir no es n'és prou bé. És veritat tot això. Però també ho és que el que no hi ha és voluntat política per part de l'Estat. I Catalunya aquest 25 de novembre, i nosaltres ho hem de transmetre arreu, ha de tenir molt clar un missatge, que si nosaltres no decidim, ells decidiran per nosaltres. I un país com el nostre, una nació com la nostra, té dret, vol i ho ha de demostrar a les urnes, decidir el seu futur. Això és el que ens hi juguem el dia 25 de novembre. Espanya ha d'entendre que els instruments que varen servir als anys, finals dels anys 70, al principi de la democràcia, les dècades en què nosaltres vàrem intentar transformar aquest estat, quan el president Pujol era president de la Generalitat, no donen resposta a les nostres legítimes aspiracions. Fixeu-vos, el Tribunal Constitucional acaba d'emetre una sentència legalitzant i validant el matrimoni entre persones de diferent sexe. Aquesta sentència invoca l'evolució de la societat. Doncs bé, si el Tribunal Constitucional, per interpretar la Constitució, evoca l'evolució de la societat, Espanya ha de tenir molt clar que la societat d'avui que reclama des de Catalunya el dret a decidir no té res a veure amb la societat de finals dels 70, amb la societat del 80 o del 90. Avui ja no hi ha. Avui no hi ha el franquisme a la cantonada, malgrat que sociològicament a vegades encara en veiem engrunes. Avui no hi ha por i no hi ha de ser-hi amb una involució militar. Avui no hi ha el record ja de la Guerra Civil. Per tant, clar que sí que hi ha una evolució de la nostra societat. I si hi hagués voluntat política, el que hauria de fer-se és interpretar-se aquesta Constitució i donar resposta a les nostres demandes i convocar un referèndum al nostre país. La democràcia és madura. I el poble també, com per acceptar que s'impedeixi que s'exerceixi la llibertat en nom de la sacrosanta Constitució. Volem exercir la llibertat, reitero, volem decidir el nostre futur. I de cara al 25, i acabo, no us enganyeu, no s'està discutint qui guanyarà el 25 de novembre. No s'està discutint ni tan sols si hi haurà una majoria àmplia al Parlament de Catalunya en favor de la voluntat i del dret a decidir. Ja hi és ara. Això no es discuteix. L'únic que està en joc, l'únic que es discuteix és el nostre resultat. Si el resultat de Convergència i Unió, si el resultat del president Mas és bo o molt bo, tindrem una gran solidesa democràtica. Si el resultat el dia 25 de Convergència i Unió és bo o molt bo, tindrem unes bones cartes credencials. Si el resultat del 25 de novembre és bo o molt bo per Convergència i Unió i el president Mas, tindrem una gran força darrere per parlar de tu a tu amb Espanya i amb qui faci falta. I aquest és l'objectiu del 25. Una gran força darrere del president Mas, una gran força del poble de Catalunya que ens doni aquesta solidesa democràtica, que ens doni aquestes cartes credencials, que ens doni aquesta força per parlar de tu a tu. Parlar de tu a tu... Parlar de tu a tu amb el govern de l'Estat. Un govern que no oblideu, té majoria absoluta. I un govern
que convé no oblidar-ho, que a l'hora de parlar o tractar les qüestions de Catalunya té un aliat permanent, que són els socialistes. Per tant, enfront d'un govern amb majoria absoluta, nosaltres necessitem aquesta força del poble català. Si el nostre resultat no és bo, el que es dirà el dia següent és que Catalunya ha fet figa. La resta no compta, no és menyspreu envers els altres, és pura i simplement la realitat. Espanya no espera una derrota d'Esquerra, ni una derrota del PSC, ni tan sols, òbviament, una derrota del Partit Popular. L'únic que esperen a Espanya i desitgen és un mal resultat de Convergència i Unió. Quan pitjor, millor per ells. Per tant, quan millor, millor per nosaltres i millor per Catalunya. Aquest és el nostre repte. Que no esteu disposats a donar-li satisfacció? No, doncs jo tampoc. Per tant, a convèncer, a treballar i a vèncer el proper 25 de novembre. Tots amb el president Mas. Aquests dies, i ho he dit en més d'una ocasió, i recordo particularment en alguna campanya electoral del mateix Artur Mas, s'ha parlat de la meva lleialtat respecte a Convergència i Unió o respecte al president Mas. Com que ho he fet altres vegades, vull tornar-ho a fer avui. Moltes vegades he dit, aquest Durant ens fotrà, aquest Durant marxarà a un altre partit. I algú que ho deia, sí, va anar-se'n amb una altra força política. Jo sóc on era i tinc el privilegi i l'honor d'haver signat molt jovenet amb el president Pujol i poques persones que avui queden, també veig en Borrell, l'acord de Convergència i Unió. Primer de coalició i després de federació. Per tant, la meva lleialtat, i no cal que la reiteri, no és altra que el país i el servei al país a través de Convergència i Unió. I parlant de lleialtats, hi ha una persona a la que fa menys temps que conec que el president Pujol. Una persona que tots dos vàrem aspirar a ser candidats a la presidència de la Generalitat. Ell ho va ser-ho. I el dia següent d'acordar que fos l'Artur Mas candidat a la presidència de la Generalitat, em va tenir al seu costat. I m'ha tingut, i ell ho sap, al seu costat aquests anys difícils d'oposició. I em té, com sempre he dit, i em tindrà al seu costat en el futur. Per tant, amigues i amics, amb tots vosaltres, la veu del president del nostre país, la veu del president de Catalunya, Artur Mas.